250 establiments i recursos turístics de Catalunya van recollir ahir els distintius que els acrediten com a Biosphere Destination, un segell de qualitat que l'Estat espanyol atorga anualment a l'Instituto de Turismo Responsable, organisme vinculat a la UNESCO i que certifica la sostenibilitat ambiental en el desenvolupament de les seves activitats durant l'any 2017, així com la responsabilitat social, conservació patrimonial, bones pràctiques amb els visitants i inversió en el territori. Tenir un territori molt reconegut, un territori que es posicioni amb moltíssima qualitat en relació al turisme mundial i aquest territori doncs, reconegut, sostenible i que treballa precisament per una oferta de qualitat és el que ens facilitarà que el sector del turisme continuï sent un dels eixos fonamentals de la riquesa i progrés del nostre país. Al Berguedà enguany han recollit el segell acreditatiu 17 empreses i recursos turístics, entre els que destaquen el càmping Berga Resort, les empreses d'activitats i guies turístics Altitud Extrem i Dinapat, allotjaments rurals com Cal Cistell, els albergs Cal Candi i La Closa, apartaments turístics del Roures, els hotels Berga Park i Casa Duaner, els museus de Cal Vidal, Aslan del Clot del Moro i de les Mines de Cercs, a més dels Jardins Artigues de la Pobla, l'agència de viatges Pedra Tour, les oficines d'informació turística del Berguedà i de la Pobla de Lillet i el Parc Natural del Cadí-Moixeró. Des de les institucions es pretén difondre la necessitat d'obtenir aquest segell per millorar la indústria turística. Quan estem parlant de turisme sostenible és precisament perquè volem complir els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. I per tant, si nosaltres com a territori podem ser líders a nivell europeu en compliment dels objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides en relació al turisme, crec que serem mirall per molts territoris, però també acollirem un turisme molt respectuós amb el territori, però també amb les persones. En aquest sentit, la convocatòria per aquest 2018 s'ha ampliat a empreses de qualsevol àmbit, tant de recursos turístics com allotjaments, hostaleria, empreses d'activitats, comerços, productors agroalimentaris, administracions municipals i comarcals.